parlar de la mancança d'aliments i les coses que nosaltres no volem fer, que poc una mica. I ens han demanat que expliquéssim la nostra experiència envers aquest tema. La Montserrat Suárez és educadora social, té molta experiència perquè dins del seu àmbit treballa amb el tema de mancances de tot tipus, no? Però ella està molt interessada en les mancances d'aliments a la mainada, sobretot, i a la gent gran que ja no tenen tantes possibilitats de fer alguna cosa per arreglar aquest tema. La meva preparació no és com la d'ella, malauradament, però sí que us puc explicar l'experiència que tenim envers amb una iniciativa que vam compartir. I és el que ens han demanat que us ho expliquéssim. O sigui, ara us ho explicarà la Montserrat. Gràcies. Posa't el micro més cap aquí, que si no... Sí? Sí, se sent? Sí. Bueno, doncs gràcies. Nosaltres una miqueta que ens arrenca davant d'aquest projecte i davant de les coses que fem a la vida és recollir una mica el plantejament que feia el José Mújica, que va dir que ell volia viure en un món on hi hagués justícia social i que la justícia social per ell era que la infància fos feliç i que és una mica també el nostre leitmotiv. Una mica hem començat a treballar i a arrencar aquest projecte sabent les dificultats que hi ha a la ciutat de Barcelona, a tot el món, perquè nosaltres vivim a Barcelona, i jo volia una mica començar fent una foto petiteta i molt parcial, no de tot el que és la pobresa i l'exclusió a Barcelona, sinó mirant sobretot a la infància, que és el que jo més treballo. Llavors, les dades que no... Bueno, les dades es poden trobar a tot arreu, a qualsevol lloc, hi ha informes fantàstics de Càritas, de FOESA, de Creu Roja, i jo us he portat una miqueta, algunes dades, no moltes, per fer aquesta foto de la infància a Barcelona. Sabent també això, que totes les dades darrere tenen noms, cognoms i edats i patiments, no? I vida. Us volia comentar que a Barcelona, amb les dades de l'any 2014, que ho he agafat del CIMU, no sé si coneixeu, que és l'Institut d'Infància i Món Urbà. La veritat, un col·lectiu que treballen molt bé. CIMU, dius? CIMU. CIMU. C-I-M-U. C-I-M-U. I què vol dir això? Fundació Infància i Món Urbà. Bueno, veient aquesta foto d'infància, de joves i infància menors de 16 anys, les dades que tenim és que a Barcelona, que són 1.600.000 persones, doncs 214.000 són infants menors de 15 anys, de 0 a 15, que és el 13% de la població. Que aquestes criatures viuen en 139.000 llars. O sigui, el 21% de les llars de Barcelona tenen infància de menors de 16 anys. I que aquests menors a Barcelona són 17.550. Una de les coses primeres que destaca CIMU és que aquestes criatures que viuen a les llars de Barcelona, el primer que parla, per analitzar una mica, és el tema de veure les desigualtats que hi ha. I el que ens diuen és que el 10% de les famílies més acomodades tenen tanta renda com el 50% de les llars més desfavorides. El 10% tenen el 24% de la renda, el 10% superior, i el 10% que està més desfavorit té l'1,7%. I és el 50% de les llars
de Barcelona, les que tenen més dificultat, que tenen la mateixa riquesa que el 10% de les famílies que viuen a Pedralbes i aquestes zones. I una altra dada així molt concreteta és que quan es parla d'observar les desigualtats, si la igualtat absoluta fos el 0 i la desigualtat absoluta fos el 100, Barcelona ens trobem en el 36,6%, per sobre de Grècia. En aquest sentit de la desigualtat, sabem que les llars on no es pot arribar a final de mes són de les famílies que estan els pares i la mare, biparental, són el 27% de famílies. I de les famílies monoparentals, el 49% de les famílies no poden arribar a final de mes. Estem parlant sempre de les famílies amb criatures que tenen menys de 16 anys. Altres dades que són significatives és el tema de la situació laboral. En aquestes famílies on només treballa un dels pares són el 36% de les llars, dels menors de 16 anys. El 36% de les llars només treballa un dels dos. I hi ha un 8% de llars amb infants, un 8% que no treballa ningú. Hi ha 0 ingressos. Quan hem buscat les dades del que és la privació material severa, la privació material severa està contemplada en 9 ítems, que són no poder fer front a les despeses imprevistes, no poder mantenir l'habitatge a una temperatura adient a l'hivern, no poder fer un àpat de carn o peix com a mínim cada 2 dies, no poder gaudir d'oci. Tenim que el 14% de les llars de menors, el 14% es troben amb la carència material severa. I a més sabem que la carència material severa arriba al 26% en les zones on hi ha més renda, el barri, zona franca. Altres dades que hem trobat també en quant a la privació alimentària, el que us deia, famílies que no poden fer un àpat de carn, pollastre o peix cada 2 dies, no diari sinó cada 2 dies. A Barcelona hi ha un 1,4%. Això són 3.000 nou criatures. 3.000 nou criatures a Barcelona, menors de 16 anys, no poden fer un àpat de carn o peix o la substitució en vegetals. Altres qüestions que són altres privacions, criatures que no tenen roba adient, les dades que es diuen que 12.800. Criatures que no tenen un parell de sabates per estiu i per hivern, 4.083. Que no tenen llibres, són 5.800, que no poden celebrar esdeveniments, aniversari, el sant, són 14.000. És a dir, ens trobem, per no tampoc omplir-vos amb dades, en una situació d'infància, en una situació de privació molt elevada. Això està relacionat d'una banda amb la salut, sabem que s'ha disparat l'obesitat infantil, d'una altra banda està relacionat amb l'educació, el que diuen el fracàs escolar, doncs totes aquestes dificultats de carència suposa que les famílies que no tenen un habitatge adient, que viuen en habitacions, que han estat desnonades, que són itinerants, doncs les criatures no es poden concentrar, no poden centrar-se en el que són els estudis. L'amuntegament no els permet tampoc portar un ritme d'aprenentatge
vaig a Sallent. I bueno, una mica aquesta és la situació, no? Sabem també que la majoria de criatures que estan visquent en situacions de precarietat són fills de mares soles. Hi ha un informe molt maco de Save the Children, on dona també moltíssima informació, que diuen que les dones soles que viuen en la precarietat són invisibles als ulls de tothom, excepte dels fills. Després recordarem una anècdota del nostre projecte. Llavors, davant d'aquesta situació i relacionada amb sabent que sí que tenim aliments, que sí que tenim riquesa, doncs nosaltres vam voler fer un granet de sorra, no només per pal·liar això, després en parlarem també, sinó sí que vam dir, bueno, tenim aquesta oportunitat del mercat i la tirem endavant. Llavors jo no vull avorrir més de xifres, després tornem a parlar i parlar una mica de les famílies que hem conegut també de les que tenim. Bueno, davant de tota aquesta entitat de calamitat social, la veritat és que va haver un punt que va ser un punt d'inflexió. I va ser anar al mercat i veure gent que coneixies de tota la vida, que havien criat els seus fills a la mateixa escola que nosaltres, que havíem viscut i vèiem, no els coneixíem personalment, però sí que ens havíem vist durant 40 anys, no? I veure gent gran, ja de la nostra edat, i més. El nou mercat d'Horta és un barri que no és dels que té peor situació econòmica, diguéssim, almenys aparentment, doncs veia gent rebuscant a les escombraries, això en ple mes de juny i juliol, buscant i plorant i mirant a cua d'ull que ningú ens veiés, no? I un moment que em van veure, em vaig sorprendre, però em vaig passar de llarg, però un moment que em va veure, diu, no, és que agafo fulls d'enciam i algun tomàquet pel gos. I dic, mira, està bé, no? Perquè ho dèiem plorant. I això va ser com una alarma que se'm va encendre de dir, bueno, això no pot ser, mentre hi ha gent que té gana, s'està llançant menjar, vull dir. I llavors vam decidir, vaig parlar amb en Domènec, i vam decidir que alguna cosa sempre es pot fer, perquè no podem canviar el món ni podem fer que els polítics facin allò que tenen obligació de fer, no? Estan molt enfeinats amb altres coses. Però així, cadascú de nosaltres podíem fer una petita cosa que millorés la situació de la gent que estava en més precari, no? Perquè això ens ha tocat a tots, però clar, que ja teníem un nivell que podíem anar una mica avall, doncs mira, anem tirant. Però els que ja no anaven justos, doncs ara és que no tiren. I llavors vam decidir començar a tantejar el tema al mercat, parlar amb la direcció i dir, miri, els demanem que sobretot el dissabte, sobretot a l'estiu, hi ha el pebrot que està una mica picat, el préssec, o les pastanagues que el dilluns ja estaran una mica pensides, però tot això, sisplau, que no hi lletin a la trituradora, que ens ho deixessin en capses i nosaltres vindríem a recollir-ho per gent que ho necessita, perquè hi ha canalla amb anèmia i hi ha gent gran que no li arriba la pensió. I llavors vam decidir fer-ho així. En aquella època estàvem fent les assemblees de barri allà a la plaça Eivissa d'Horta, i llavors vam proposar que aquest tema podia ser també un assumpte a tractar amb les assemblees del 15M, perquè no fos tot teòrica, sinó que també miréssim de la pràctica, fer alguna cosa realment per aquesta gent que necessita solidaritat. I bueno, vam anar parlant botiga per aquí, parada per parada del mercat, explicar-los això, donar-los un escrit del per què i com, i gràcies allà, bueno, en algú de nosaltres ens coneix per haver intervingut amb altres temes socials i que, bueno, una mica la gent hi confia perquè saben que ets una persona seriosa i d'allò, doncs van tenir una resposta magnífica i tots els botiguers, tots els dissabtes hi anàvem. I llavors va haver per un cantó això. Per l'altre cantó la gent va començar a venir de seguida.
I llavors vam dir, bueno, i ara com ho fem? No tenim nevera, no tenim aixopluc, no tenim res. Llavors vam començar a la plaça Eivissa amb bosses de plàstic, 5 bosses a cada família, perquè hi havia el forner, tot això anant a parlar botiga per botiga explicant-ho. I primer vam començar amb Racel, però de seguida es van abocar. I llavors el forner ens preparava un sac de pa, l'altre ens preparava melons, un meló per família, l'altre les carcasses del pollastre per fer brou, en fi, tothom hi col·laborava, no? I llavors tota la gent allà venia, vam dir, mireu, això no és caritat, això és solidaritat entre nosaltres. I avui potser vosaltres esteu més necessitats, però això no té per què ser que un és més que l'altre, de manera que funcionarem com a grup i cada cosa que s'hagi de decidir per millorar o per el que sigui es farà de manera col·lectiva. De manera que vosaltres sapigueu que sou responsables de tot això, que nosaltres estarem com a mitjancers una mica fins que això funcioni, però que això us heu d'organitzar, us heu d'aprendre a organitzar-ho. Perquè el mercat no es pot anar 30 i pico persones cada dissabte d'estorbar, no, s'ha d'anar quan ja pleguen, que no hi hagi ningú comprant, que només saludant bon dia i si ells diuen espera't que tinc una cosa, et quedes o agafes. Bueno, la resposta va ser molt bona per una banda i per l'altra. I llavors vam començar a agafar el menjar i no preguntàvem res a ningú. Va haver un moment que per mitjana d'alguna persona ens van dir que l'Ajuntament si volíem que vinguéssim per fer obrir fitxa dels usuaris que venien a menjar. Però és que veníem plorant de vergonya. A ningú se li va preguntar d'on vens ni què fas. Amb el temps ens ho anaven dient, no? Però venien alguns amb canalla, els donaven un tros de pa del dia abans i ho menjaven sense dir ningú, ho menjaven amb gana. Això per mi era molt significatiu, perquè les canalles van amb la panxa contenta. Ai, ara no... Doncs bueno, aguantaven allà fins a 3:45 i els donàvem alguna cosa perquè es anessin entretenint una mica, no? I el resultat d'això va ser que l'objectiu era, per un cantó, sensibilitzar la gent que està a les terrasses i els botiguers que no es pot llançar menjar mentre hi ha algú que ho necessita. I això era per sobre de tot l'altre que socialment no sé si és correcte o no, probablement no, perquè els fem la feina als estaments de polítics, però pensàvem que s'havia de fer en aquell moment. Bueno, en aquell moment, el mes de novembre de l'any passat, vam fer una circular pels botiguers i els vam dir, bueno, vostès ja coneixen aquesta gent, ja saben com s'organitzen, ho venen a buscar, ho porten a la plaça, allà es reparteix. Com es reparteix? La gent que té canalla té prioritat envers el peix i les proteïnes. Els que viuen al carrer perquè els han desnonat i no tenen on viure, aquests els ha de donar fruita i per fer algun entrepà i poca cosa més, i alguna amanida. Clar, amb el temps tot això ja anava sabent perquè ells ho deien, no? I llavors anaves coneixent situacions realment desesperades, com per exemple, uns avis que van avalar uns nets, es guanyaven molt bé la vida, la parella amb 2 criatures, i es guanyaven molt bé la vida, tenien allà feina maca tots dos, de cop i volta, en cosa d'un any, primer va acomiadar un, després l'altre, després se'ls hi va acabar l'atur, no van trobar feina, se'ls hi va acabar totes les ajudes que hi havia i van quedar al carrer. Llavors els avis van dir, bueno, veniu a casa i tal, però com els avis havien avalat, també els avis van acabar al carrer. Una senyora amb Alzheimer i un senyor de 80 anys dormien al banc del carrer. Això quan anaven els Mossos i els deien que el banc no s'hi pot dormir. Altra tragèdia, que la gent que tenia canalla vivien amb la por de no tenir sostre perquè llavors la canalla no pot dormir al carrer i se'ls retirava. Vull dir, a més de totes les desgràcies, tenien l'autoestima per terra, tenien problemes alguns d'alcoholisme, tenien... O sigui, tot anava derivant. Conforme el temps la tornava passant,
la personalitat dels individus anava empitjorant. I tot això acabava rebent la canalla, perquè el mal humor, el no tenir ase... Llavors t'explicaven, gent monoparental, com deia la Montse, deia estic treballant, perquè n'hi havia que treballaven, n'hi havia forces que treballaven. I deien, però guanyo 400 euros. Si pago un pis no menjo. I tot i això els hi donava per pagar un petit pis, però no podien ni posar calefacció, ni a vegades anàvem amb veles perquè era més barat encendre. Vull dir, situacions molt fotudes. Sempre els nanos procuraven sempre emparar-los i que foren els últims que arribessin a situacions difícils, però alguna vegada hi havíem arribat. Llavors, a matrimonis, pel no haver menjar i no hi haver treball, doncs es desesperaven i llavors hi havia mals tractes, hi havia problemes greus de maltractament, vam tenir alguna experiència. I llavors es trobava una mare al carrer amb una criatura, de ment que l'home la trobés i les tonyinés a totes dues, vull dir, clar, són temes que, encara que no feien fitxa, et feien confiança i jo deia, millor que no m'expliqueu perquè m'explic cada vegada que no dormo, però vulguis que no, ho anaven explicant, no? Satisfacció de conèixer la realitat social, perquè tu al teu voltant tens gent amb mancances, però no aquests nivells, no? I llavors estàs com en una bombolla, on jo menjo, no em costa creure que l'altra gent no pugui menjar res, no? Però n'hi ha. Els avis i els nanos eren els més difícils per nosaltres, sobretot la canalla. La canalla perquè no veiessin aquest tema tan dur, quan ja tenien, què diré jo, 12 anys, perquè venien t'abraçaven i una li deia a sa mare, mare, per què venim a comprar? I que triguen tant de donar-nos el menjar. I jo dic, home, perquè som amigues i jo ja t'espero cada setmana i ara què, que no vindreu? I vull dir, clar, anaves com podies, la mare li deia que allò ho comprava, no? Vull dir, eren situacions molt fumudes. Però després ens va fer uns vincles molt macos, I llavors quan va faltar el Domènec, i jo em vaig trobar amb la salut una mica fumudeta i ho vaig tirar endavant com vaig poder. Però de seguida les amigues del 15M i altres que ens coneixem de molts anys van dir, escolta'm, vols tirar endavant? Perquè, bueno, mentrestant anava funcionant, anaven ells, ho feien anar. I diu, què fem ara? Dic, no, jo vull continuar. Diu, bueno, però llavors no t'amoïnis que t'ajudem. I ho hem allargat fins que hem trobat el punt que ja tothom es coneix, els de les botigues, i la gent que hi va es coneixen i això poden continuar fent-ho, que és l'objectiu final, sense que hi haguem nosaltres com a garantia de que jo repartirà bé, de que ningú... Perquè si alguna vegada hi havia hagut, per exemple, un que van donar un taco de formatge i que se li feia solivera de l'altre, se'l va amagar a la butxaca, llavors tots a sobre, oh, has robat! I allò era de veritat, et trencava el cor. Ens vam reunir tothom, aviam, parlem de què hi ha, aviam, el tros de formatge, treu el tros de formatge. Si és que tant t'agrada, digue-ho que ja farem un tros per tu, però no facis això perquè això és solidaritat, i llavors si cadascú va agafar el tros que li agrada, no. I llavors vam parlar amb ells, aviam, el fulanito és veritat que com vosaltres dieu ha agafat el formatge, però també col·laborant molt que això funcionés i s'ha mogut, de manera que no podem jugar amb una situació d'aquestes, perquè jo que sé, si em trobés que faria tenir criatures, no? El cas és que ara funcionen força bé, funcionen ells sols, i la cosa és que la vegada que fèiem aquesta vessant del menjar, també vam fer una pissarra amb la que posàvem telèfon voluntàriament qui volia, ho posava i posava el nom, el tipus de feina que estava disposat a fer i un telèfon. I d'aquí va sortir també algunes persones que van anar trobant feines temporals i que et cridaven, aviam si saps d'algú que necessiti fer unes hores de netejar la casa, que em falta una mica per pagar el lloguer, no hi arribo. Llavors ens trucaven, tu com tens la casa? Aquesta setmana, saps? I anàvem, però la veritat és que era gent amb molt bones ganes de treballar, però primer vam fer una pancarta per anar a les mans i posàvem, volem treball i aliments,
però primer treball, perquè sense això la dignitat queda molt malmesa. I aquesta gent tenen perill de malalties mentals, d'alcoholisme, i què sé jo, i d'altres coses més greus, no?, d'arribar a suïcidi. Però sobretot fa por per l'ambient que es crea a la llar, el que té la sort de tenir-la per la gent menor. Hi ha avis que et deien, que jo tota la vida vaig treballar i jo m'anava tirant i això, i ara de cop i volta no tinc cap ingrés, no? Bueno, d'alguna manera, coses que no m'agraden, haver fet coses que ho havien de fer els estaments polítics. D'altres coses, bueno, amb aquesta gent que li hem trobat alguna de feina perquè et venia un pintor a casa, tu ja ho saps, i t'havia pintat tota la casa i li deies, bueno, i quan val això? El que em vulguis donar. Estan tan desesperats que qualsevol cosa, llavors també passa que són arts d'abusos, que s'havien trobat d'anar a treballar de cambrers un cap de setmana i de dir, no, és que ja he vist que no m'interessa, però havia treballat un grapat d'hores, 2 dies, no? Bé, aquesta és la impressió. El tipus de gent que coincidia que anava cap allà era gent de 40 en amunt, que no trobaven feina. I la gent jove sí que quan venia l'estiu i la primavera de cambrers i coses així esporàdiques sí que els hi sortia, eren contractes. A vegades els hi feien signar un full en blanc, que allà poden posar que matau a Manolete després, perquè clar, un full en blanc signat és una mica delicat. I amb sous realment baixos, molt baixos de treballar 10 hores per 400 euros, els millors per 600 euros, i eren contractes d'un mes o així. La gent de 40 en amunt, impossible trobar feina, molt poca gent vam trobar comptats la gent que va trobar feina, i els avis, bueno, que ja estaven fora de joc feia temps. I va anar molt bé tenir gent com la Montse, com la Mercè, com la Margarita, es sacrificaven tots els dissabtes al matí. Bueno, et trencava el dissabte, perquè clar, no podies ni fer res abans ni fer res després, perquè t'agafava. I bueno, et dic que estaves també molt lligada, no? Vull dir que es va agrair molt que aquesta gent s'involucrés i va anar molt bé. Van arribar a venir 36 famílies. 36 famílies, ni d'un ni dos, molta gent. Ho fèiem al carrer, omplien les bosses. La Montse té una mà trencada, com que és filla d'una família amb molts germans. Jo li deia que nota tu que tens la pràctica. Era com un miracle dels pals i els peixos, Va, no, aquesta criatura, no, que l'altre, no, aquest no sé què. Sí, i jo era la pidolaire una mica, Bueno, però ens van entendre molt bé i ara continua funcionant això. Tant de bo un dia s'hagués de plegar perquè no ho necessiten. Però jo no crec que aquesta gent a aquesta edat trobem feina allà. I no sé quina proposta hi ha per part de l'Ajuntament o de la Generalitat, no sé, però de moment costa una mica rentar-ho. Hi ha hagut de l'Ajuntament per la mainada, que ja és molt, i mica en mica aviam si anem veient millores. Bueno, ha estat una mica trist, però no era la idea. Tot això ho fèiem amb molta alegria, no penseu que posàvem cara de pena, perquè clar, aquella gent que ens deien també, feia molts mesos que ningú ens parlava de tu a tu mirant-se els ulls, no? Diu, quan arribes a un punt així, es fa tan crònic, diu, és com invisible, la gent et fuig per por que li demanis o que... Diu, i acabes molt fotudet, no? Perquè et sents ninguneat i et sents que la teva vida no val res ja, i fa 50 pensaments. Però també quan era Nadal fèiem la xocolatada amb melindros, quan venia algú amb alguna caixa de llet, això, bueno, era festa major que tinguessin llet. Però per Nadal fèiem una xocolatada amb melindros perquè hi havia molta mainada. I llavors havia de ser una cosa que la mainada vinga i celebràvem junts i cantàvem cançons cadascú del seu país. I també hi havia unes estones molt bones, sí. També s'hi oferien molt els uns als altres. Jo vaig veure casos de gent que sortia feina per la dona i
sí, però estic sola i què és la nena? I els deia, home, m'heu d'acostumar que tu no tens diners però tens temps, doncs ajuda-la amb ella i quan sigui l'Indra bé, vull dir, i sí, sé que hi ha molta col·laboració entre ells, fins i tot quan els criden, hi ha un que pinta molt bé i ho fa molt bé de preu, ja us ho dic perquè no m'ho interessa. I aquest, com que li surt força feina, doncs quan ell ja té feina, llavors l'agafa igualment i fa un equip i ella el supervisa, vull dir, hi ha ajut entre ells. I no us puc dir si teniu alguna pregunta, però no se m'ocorre bé. L'amor que potser podrà... Sí, jo volia fer unes quantes preguntes, perquè em sorprèn una mica fort que Guinardó no estic organitzat ja des de fa temps per part de l'Ajuntament o de diferents ONGs o fundacions. Aquí a Castantí, parlo de Castantí, hi ha 5 llocs de distribució d'aliments bastant ben coordinat, uns més que menys, i realment se'ls dona una cistella de menjar suficient per el nombre de famílies de familiars que són i se'ls dona des de llegum a oli, a llet, sobretot, i després de cara als nanos, jo sé que aquest estiu, organitzat per l'Ajuntament de Barcelona, també hi ha hagut els menjadors escolars que han estat oberts. A nivell de gent amb més dificultats, sobretot gent amb malalties mentals o si és una conseqüència ja que van tancar el psiquiàtric sense donar les sortides. Però hi ha l'organització Arrels, que fa un treball fantàstic. Per tant, el que jo veig interessant, diguéssim, aquest tu a tu, però a la llarga és una mica complicat, sobretot per la caducitat dels aliments i per quantitat d'històries que sorgeixen, tot i tenint organitzat que surten històries. Ho dic perquè, no sé, ja us dic que a Castantí hi ha 5 llocs de distribució, funcionen voluntaris, però només és gent derivada en serveis socials. Perquè si no, és una història que s'ha de conèixer molt a fons per realment no fer la caritat, sinó realment poder tractar la gent com correspon. Amb dignitat. Bueno, el primer és que vosaltres us felicito, però teniu local, que no era un Bueno, s'han de buscar locals. O ja els vostres ara en aquest moment en tenen, però hem trigat 4 anys. Però és que nosaltres a Horta hi ha un menjador social a Caliu, hi ha parròquies que donen banc d'aliments. Nosaltres estàvem organitzades amb el 15M, amb tota la resta de companys i companyes. I quan la Carme i el Domènec va plantejar la seva idea, Déu-n'hi-do si vam debatre, si fèiem caritat, si això no ho havíem de fer, això, perquè nosaltres el que volem és que hi hagi un canvi polític. Jo també, Sí, ja. I llavors, i al final, el que sí que vam tenir clar és que nosaltres volíem, hi havia aquesta iniciativa, aquestes ganes que perseguien 3 objectius. Un era visibilitzar la situació. O sigui, la gent, ho fem amb Plaça Eivissa, ho fem a la meitat de la plaça, a l'hora del vermut de les terrasses, i la gent no s'ha d'amagar que és pobra. O sigui, hi ha una vergonya d'estar en una situació dolenta. I el que ens hem de vergonyir som la resta, no? O sigui, visibilitzar aquest problema. L'altre objectiu era, efectivament, sabem que al mercat s'està llançant aliment que és bo, està a la poma picada, però és bo, es pot aprofitar les carcasses dels pollastres, se'ns guardaran moltíssimes carcasses. Això encara és bo i s'està llançant i no volem que es llenci. I el tercer objectiu era la gent s'ha d'unir i ha de parlar dels seus problemes, que s'ajuntin, que hem de perdre la vergonya de reconèixer la situació conflictiva que tenim i arrel d'unir-nos i de sentir un problema comú, a veure què és el que es pot anar
evolucionant, no? I avançant. Llavors, sí existeixen els bancs d'aliments, el caliu, però nosaltres vam voler tirar endavant aquesta iniciativa en aquest sentit. No? A nivell de visualització, no sé, vosaltres recordareu, em sembla que va ser el 78, aquí, a casa d'aquí, hi va haver una denúncia que era aquí a Ghana, que va tenir un ressò impressionant. I d'aquí, aquesta denúncia de la realitat, es va visualitzar molt i justament van sortir tots aquests llocs de distribució d'aliments. El que s'ha de vigilar molt amb com es dona, què es dona i sobretot la gent que en fa després, perquè dius de les carcasses, caldria veure on van aquestes carcasses després. Sí, realment tens raó. Però allà a Horta també hi ha el caliu. El caliu és un local que tenia al costat de l'església de Sant Joan d'Horta, que havia estat un parvulari i el van tancar. Llavors, veïns d'allà al barri el van demanar per donar menjar. I llavors allò, els botiguers del barri i amb una caixa els va començar a donar diners per anar començant a fer aquesta tasca. Però de seguida, el Rotier, es diu? Rotier? Sí, Rotary. El Rotary, els va dir, no, ja fem en comptes de... Donen 140 àpats al dia, però només la gent cansada torna, han de portar l'empadronament. I llavors funciona molt bé, sempre per voluntaris del barri, o sigui, locals de la parròquia, però la parròquia només hi posa local, la tasca la posen els veïns. I han aconseguit que el Rotari els hi fa portar, primer ho feien elles, hi fan entrepans, hi fan coses aquestes, però el Rotari els hi fa portar menjar fet i llavors ja fan un àpat calent al dia allà i està funcionant. 140 àpats, però has de ser del barri. Llavors nosaltres vam parlar amb ells i vam dir, mira, no volem fer ombra ni fer... El que volem és aquesta gent que queda desatesa fora d'aquesta manera, doncs, és que no necessiten que vinguin. No teníem local, ara tampoc en tenim, ens deixen una estona, unes hores al dissabte. Manera de repartir-ho, tothom ho fem, o sigui, el menjar que es dona, es mira dintre de les possibilitats, és menjar fresc, perquè ja ens en donen en altres llocs. Els hi donen a les parròquies d'alguna manera gra, els hi donen pasta, els hi donen sucre, els hi donen oli, que tot això va molt bé. No els hi donen a tots, però a molts els hi donen i això els va molt bé. Però menjar fresc era el que a nosaltres ens amoïnava, sobretot per la canalla. Menjar fresc que té les dues vessants. Per un cantó és el que la canalla necessita menjar, de vegetals, de fruita, de proteïnes, de... Tot això ho necessitàvem, però a la vegada era perillós manipular-ho si no s'anava amb la seguretat d'aquell material que et donaven. Els botiguers no donaven menjar passat, vull dir, donaven del menjar que tenien allà venent i que nosaltres anàvem a comprar una hora o dues abans per casa, vull dir, veia que era fresc. I si ho tenien del dia abans, ho deien, escolta'm, això és d'ahir, però ho he congelat. Molt bé. I per altra banda ho fèiem amb guants, amb bosses de plàstic, cada cosa a la seva... Dintre el que podíem, vam fer tot el que podíem perquè la cosa fos dintre d'uns mínims de sanitat, uns mínims que nosaltres ens van semblar eren acceptables i la gent també, no? I la gent ens ajudava igual, anàvem amb guants i ho fèiem tot amb guants. I bueno, mai hem tingut, fins en 4 anys no ha hagut pas. Podia haver hagut, perquè a vegades a casa teva també et trobes una cosa que et senta malament, però no hi ha hagut, hem tingut sort. Ara esperem que continuï aquesta sort, no? Sé que es pot fer millor, segur, perquè jo en aquest terreny jo tinc experiència de muntar coses per ajudar amb altres terrenys, però amb aquest no. Vull dir que vam anar aprenent conforme anàvem fent, no? Vam anar veient que era millor els ganivets en lloc on rentar-los, els draps de cuina, tot això ho vam anar polint sobre la marxa. Tampoc hi ha una qüestió que també crec que és interessant i és que
Nosaltres no donàvem aliments. Al mercat donava aliments. És cert, i això ho vam tenir clar des del principi, que si les primeres persones que van començar a acostar-se pels aliments anaven soles, la majoria eren latinoamericanes, la majoria. Vam tenir clar que és així, però que si anaven ells, potser seria més difícil que ens donessin. La Carme és força coneguda al mercat, jo també, no tant, però bueno, també és el mercat on jo compro. I van ser arrel que nosaltres vam dir hi ha aquesta gent, nosaltres donem suport, els ajudem a organitzar-ho. Però qui anava a agafar els carritos, anava al mercat, eren ells. Qui portaven el menjar a la plaça Eivissa eren ells i elles. Qui després repartia i feia paquets, mira tu, l'ajudava. Nosaltres estàvem fent suport i ajudant, però la idea no era nosaltres, o sigui, nosaltres us ajudem a obrir aquesta porta, organitzar-ho i aprofitar aquest menjar del mercat. Fèiem una mica de mitjaners, perquè la gent que donava tingués la tranquil·litat, fins i tot ens ho dèiem, hem passat per la plaça Eivissa i ens han dit que ho heu repartit tot i que no ha sobrat res. Doncs no. Que alguna cosa la llancéssim, d'això no em pot respondre perquè realment quan marxen d'allà no saps què fa cadascú, no? El que sí teníem clar que algú poc a Vergonya podia venir, potser no ho necessitava i estava allà i s'endulla. Si ho sabíem, el trèiem. Si teníem bona informació, podíem confirmar-ho, que el deia, mira, que no vinguis més i ja està. Fins i tot aquest del formatge que us explicàvem, vam fer reunions i el grup va decidir, doncs un mes que no vingui a buscar menjar. I va estar un mes que no va venir, després va tornar a venir. Vull dir, la idea era que ells se sentissin capaços d'organitzar-se i d'aquessin que no podien anar un amb un demanant perquè li feia vergonya. Hi havia avis, sobretot, que ploraven, i abans que haguéssim mort amb un racó de gana que haguéssim demanat menjar. I llavors, una cosa és que vagin d'un en un al mercat, i ho fèiem així, era un conjunt de gent, no alta hi anessin tots, normalment hi anaven els homes que tenen més força per netejar pes, i eren els que se'n cuidaven d'això, de manera que ells des del primer dia els deien, escolta'm, aquí ve a treballar, això funciona així, i ja ens ho enduiem al mercat, o es quedaven allà, vinga, reparteix un enciam a cada bossa, un pa a cada bossa, no? Vull dir, la idea és que aprenguessin que junts es podien ajudar uns als altres, que no se'ls donava fet. I eren aliments frescos que com que no en trobaven gaire, després ho valoraven molt. Hi ha algú que vulgui preguntar alguna més? Jo ho sol·licito perquè és veritat que els donen molt menjar, inclús a Parròquia de Sant Pere, a Càritas, els donen molt menjar, però com dieu, és tot cosa seca, arròs, etc. Els nens, quan no mengen fruita i verdura, estan tristos. La fruita i la verdura els torna alegres. I això està comprovat científicament perquè la meva filla va fer un treball a Nicaragua, que ella és d'aliment, d'això d'enginyera d'alimentació, i d'agrícola. I va anar a Nicaragua i els nens de Nicaragua, dels poblats, no menjaven fruita. No menjaven fruita ni verdura. Menjaven molt blat de moro, molts cereals, molta cosa... I eren nens tristos. Fixa't tu quina cosa que jo em vaig sorprendre molt. Els nens de Nicaragua no són de tristos. Els nens de Nicaragua no són de tristos. La qüestió és que la meva filla... amb altra gent, no la meva filla sola, vam fer com una campanya que a les escoles es donés als nens molta fruita i molta verdura. I els nens van... Els hi va anar bé. Els hi va anar molt bé. Van tenir... I això no va estar a Nicaragua. Van fer com un recorregut, i ara exactament sí que no ho sé, no era la ciutat de Managua, sinó que era per poblats. I a les escoles sí menjaven, però molta cosa de cereal i d'hidrats de carboni, però no menjaven vitamines, o sigui, fruita i verdura no els donaven. I a les cases tampoc, molta farina, moltes tortites. I aquells nens, amb aquest treball que van fer, la meva filla és enginyer agrícola, i ara és professora d'institut, però en aquell moment,
I escolta, tot un grup de gent van anar pels poblats fent aquesta campanya. I els nens van tornar molt més alegres. Ella pensa que també... A part de Nicaragua... No, ja ho he explicat. Penso que té tota la raó, però vull dir, sense anar tan lluny, als Estats Units o aquí a Espanya o a Anglaterra, per exemple, que hi he estat tot temps, hi ha que els nanos, la gent molt petita, té un dèficit de fruita i verdura i un excés de sucre, de Coca-Coles, perquè cada vegada que prens una tònica, una Coca-Cola o el sucre, tanto, de grasses. Resulta que hi ha una població important, un 10%, 20% que mai havia hagut d'adolescents amb diabetis. I és per l'excés de sucre tan lligat a l'alimentació, vull dir, lo de la fruita i la verdura és realment per això dic que us felicito per donar menjar fresc. I les proteïnes, clar, les proteïnes. Quan som grans, mira, ja tires com sigui, però quan estan creixent ha de ser una alimentació una mica cuisinada. El que passa que quan anem, com ara s'ha el tema de Nicaragua, el que no podem és posar en països que tenen una cultura alimentària a les nostres idees, o sigui, és molt més complex. Anar allà i s'han de menjar verdures i és al revés, jo penso que allà menjaven fruita i verdura i ara doncs se'ls fan, prenen Coca-Cola, prenen tota una sèrie a veure, que no sé això, que no dic el contrari. A més, pensa que la Coca-Cola. A mi no m'agrada la Coca-Cola, vaig estar un any i mig justament en una zona tropical, i sort havia de la Coca-Cola i allà no n'arribava, perquè si no arribava un avió, si feia bon temps, doncs no teníem Coca-Cola. Entens? Vull dir que les coses són més complexes que no com ho veiem a partir d'aquí. A més, els anys de vaques grasses aquí, per exemple, jo treballava a l'inici en una guarderia i el nostre objectiu era que al dematí vinguessin esmorzant una poma o un entrepà. Nosaltres no sabeu el que costava perquè era molt fàcil el bolicau. Llavors era el bolicau i la panderosa. I per tant, penso que el de l'alimentació és més complicat del que